Des de quan escrius, Joan? Mira, escriure, allò que se'n diu escriure, fer les coses ordenades i que tinguin un lligam, doncs potser des dels 25-26 anys. El que passa que abans, quan era jovenet i estudiava i era rebel, doncs de tant en tant agafava papers i posava frases sueltes i les barrejava i feia com dibuixos de cal·ligrames i es quedava aquí, eren petits trossets i allò que venia una frase i ja em motivava i al·lucinava, però fins que no vaig començar a tenir una coherència així més literària i com una cosa amb una mica més de cos fins als 25. I amb què et sols inspirar per escriure textos? Depèn, per exemple, a vegades el que faig és observar molt. Per exemple, vaig pel carrer o on sigui, quan em poso modo observator, i és observar. I quan observo sempre hi ha alguna cosa que em crida l'atenció. Com per exemple, sempre són imatges com molt frapants, no? Per exemple, des d'un tren que passa a la distància i es veu la cara de la persona que hi ha dintre del tren que està llegint i després em ve al cap hi ha com una història, no? Sempre em plantejo coses que poden passar a les persones, però més que les històries personals em fixo molt en les imatges. Imatges que són com quadres que expliquen coses, però fins que no m'hi poso no els sé, no? És com si veig una cosa i penso tinc ganes de saber més. I alhora, quan em poso a escriure, és quan desgrano tot allò que veig. De fet, el tema aquest de la imatge i la poesia, la literatura, últimament és molt recurrent, perquè també la teva obra més artística, més pictòrica, més fotogràfica, també fa servir la paraula de fotògraf-poeta o poeta-fotògraf per definir el que estàs fent en aquests moments. Sí, per tant, la imatge té molta importància sempre. Sí, és que la imatge per mi és molt evocadora, és com molt suggerent i moltes vegades parla sola, però moltes vegades també necessita un acompanyament. I jo el que faig és això, a través d'una imatge creada mentalment, li dono forma i l'explico. Perquè, en el fons, en definitiva, tots rebem imatges pels ulls i les observem, però moltes ens queden a dintre i no en fem res més, no? Doncs, clar, a vegades em queden cosetes d'aquestes a dintre i penso, després, com les guardo al calaix, un petit laboratori, i després les treballo. I sí que és veritat que la imatge per mi és molt, molt important perquè són aquests detalls que a l'hora, per exemple, d'escriure ajuden molt a crear atmosferes, a tenir consistència, a crear una versemblança, que les coses que siguin creïbles perquè com passen, pel que passen, i perquè a més sé perquè crees un referent real, és molt més fàcil que la història passi, saps? O sigui, perquè moltes vegades al principi feia coses molt més abstractes i molt més emocionals, i clar, aquestes coses, doncs, sí, és una literatura que és molt interessant, però és com si és més poesia. I ara el que faig prosa poètica que adapto al sentit poètic però a la vida quotidiana, saps? Amb coses que puguin passar a tu, a mi, a qualsevol persona, no? I amb quin gènere literari et sents més còmode? Jo amb el relat breu, amb el conte curt, que és el que faig més. Però curt vol dir curt, vull dir, 3 pàgines, 4 com a màxim. I potser també amb la poesia visual. Sí, el que faig, per exemple, molt també, que em dedico bastant a la fotografia, doncs a crear imatges que no cal que les expliqui jo, sinó que la gent les llegeixi, però que les llegeixi no només en la composició, sinó què és això, què estic veient, on està passant, què em fa pensar, què em fa somiar. M'agrada molt evocar, que la gent, doncs, al veure una cosa o llegir, sigui escrit o sigui una imatge, li suggereixin coses que li facin recordar altres coses, que el portin en un racó de dintre seu que s'hi senti gust. És com trobar allò que tots compartim, que tots veiem, que tots tenim, i que pel que sigui no veiem fins que algú t'ho ensenya, t'ho mostra, i és això, és la capacitat molt de veure, d'observar i d'estar uns ulls al radar posats i fer d'això, fer d'observador i plasmació.
I quin és una mica el teu dia a dia d'escriptor? Escrius a raig, escrius cada dia, escrius només a l'estiu? Com ho fas, això? Va a èpoques. Per exemple, èpoques que, pel que sigui, pels motius que siguin laborals, pel que sigui, doncs més descansat, doncs després aprofito i ho faig. Quan tinc molt temps, ho faig un cop a la setmana, intensiu. O sigui, per exemple, em plantejo en un cap de setmana fer un relat. I el que faig és, per exemple, l'escric el divendres, el deixo reposar, el dissabte el repasso, el deixo reposar, el diumenge l'acabo. Què creus que ha de tenir, al teu entendre, un bon llibre? Per què hi ha llibres que traspassen fronteres? Per mi, un llibre com, per exemple, en el meu cas, el que m'agrada molt és en Marico, que potser no és molt lèxic, però Déu-n'hi-do. Per mi un llibre el que ha de tenir és molta sinceritat. No en el sentit de que t'expliqui la vida, sinó que tal com escrigui l'escriptor, sigui ell. Que no sigui un refregit, que no imiti escriptors, que sigui molt autèntic i que expliqui històries que realment se les cregui, les senti, les conegui i les pugui transmetre. I el que m'agrada molt a mi, per exemple, d'un bon llibre que m'enganxi, a part de la història que pugui ser més o menys universal, m'agrada molt que el llibre sigui molt coherent. Per exemple, si llegeixo un llibre que és absurd, que sigui absurd, però que sigui en el seu gènere, que no sigui pretensiós, que no intenti fer una cosa molt novedosa, sinó que sigui molt honest, un llibre que sigui honest, saps? Perquè es ve molt escrivint. Quan una persona té un estil i és molt fidel al seu estil i el treballa i se'l desenvolupa, hòstia, enganxa, arriba a enganxar. I jo m'he fet fan de molts autors, però per tal com escriuen. Després hi haurà llibres que agraden més o menys, però es nota la mà, que dius, ostres, aquest. I com definiries una mica el teu propi estil d'escriptura? Bueno, el meu és una mica ingenu. Et fixes molt amb el llenguatge? Jo el que em fixo molt és amb el ritme. Amb el ritme, amb el temps, que a mi el que m'agrada és, per exemple, quan el que faig, per saber si un text és bo, és vàlid, el llegeixo en veu alta. I li busco entonacions. Com que vinc a fer teatre i aquestes coses, doncs sempre busco l'expressivitat del text. Si jo el llegeixo en veu alta i em transmet, jo puc fer respirant i amb intensitat, després trobo que és bo, que és vàlid, que sí, que serveix. I el que és per mi molt interessant és la qualitat de despertar imatges. No només d'explicar-les, sinó que, per exemple, a mi el que m'agrada molt és crear imatges poètiques a través de paraules, però no explicant moltes coses, sinó fer metàfores curtes però contundents. O sigui, prenyar les paraules. I les imatges, doncs, fer-les vives. Que, per exemple, si un gat baixa l'escala, no la baixa. La cua expulsa els graons. Ostres, ja... No sé. M'agrada molt això, crear una petita... com una petita dosi de poesia, però no molt intensa, però sí de tant en tant pinzellades que es barregin a la quotidianitat per anar despertant els ulls, saps? Perquè és com crear un ritme de les onades, no? Que les onades són molt tranquil·les, de tant en tant fa una ventada i... M'agrada fer això, m'agrada molt jugar amb el ritme, molt. Molt bé.